El fet de ser músic i de tenir una consciència del so i del silenci, suposo que m'ha fet ser encara més conscient del món en el que vivim, i ser conscient d'això fa que realment aprecis encara molt més el silenci i siguis més conscient del nivell d'ansietat que provoca el soroll. Per apreciar encara més la música i el poder de la música, ens cal de tant en tant estar en silenci, trobar el silenci, poder oxigenar la ment de tanta informació sonora. A la cambra anecoica he tingut una experiència molt reveladora, la consciència d'aquest silenci tan abrumador. El ser més conscient del silenci crec que fa millorar i potenciar i madurar l'escolta, fonamental per esdevenir músic, i els grans músics per mi són els que millor escolten i els que millor poden després oferir la seva resposta i conversar amb altres músics musicalment.